La 13a edició de la travessia de l'Associació de Veïns La Mora Tamarit ha comptat amb el doble de nedadors que l'any passat. Els més de 100 participants han recorregut els 1.500 metres que separen la Cala Jovera de la platja de La Mora. Els més ràpids en fer-ho han estat Lucía González, Paula Francesc, Marta Morrón i Maria del Mar Rabés en les diferents categories femenines i Martí Rossell, Juan González, Miquel Caro i Antoni Pérez en les masculines.